família! Ja som aquí de nou. Avui no hi ha curses, ni pedalades ni hòsties. Avui hem quedat, grupeta, anem a Collserola i a veure què passa. Jorge, l'Albert, Nacho i jo mateix. Vinga, gas! Nacho. Ha tornat, tu? Hem tornat. Claro. Yeah!
paradeta tècnica d'avituallament. Xavals? Jo ja estic, Jo ara ja... Cap a casa. Cap a casa. Recargant energies, sempre és bo. A tope. Jorge! Com està la ruta, Jorge? Molt xula, molt xula. Jo que les carbes em donen pels meus 40 quilòmetres. Meus 40 quilòmetres i després a partir d'aquí ja tots són problemes. El xassis no m'aguanta. I no ets Solex? No, estan bé. Ojo, mitxeta de futbol. Niño. I tu què, Albert? Bueno, falta de ritme, es nota. Es nota quan deixes de pedalejar una temporada, costa agafar el ritme. I ha sigut dur per mi. Però està maca, no? Sí, molt bé, molt bé. Ah. Passa que al final pues, ja es nota les cames, falta de cames. Al final, clar, que hem acabat amb pujada rampes guapes. Seguim. Ai, Salut! Salut! Epa.